Doncs estem als vestidors, estem a un lloc realment emblemàtic dins d'un camp de futbol i més quan es juguen amb els més joves perquè ja veiem que potser l'organització d'això de ser endreçats no va amb ells. Ja veieu que la gent que entén de futbol i sobretot de futbol base ja pot veure que estem davant de tota una llegenda del futbol base. Estem amb el Joan Montró. Bona tarda. Hola, bona tarda. Tota una vida dedicada al futbol, tota una vida dedicada al Club Esportiu Mercantil i també tota una vida dedicada als futbolistes, no? Home, doncs sí, perquè penso una cosa, aquí, jo fa molts anys que estic aquí, llavors jo els jugadors els coneixo des que entren fins que acaben, i llavors s'ha de fer una mica de tot, i si es pot ajudar-los, encara més. Però vostè m'ha explicat moltes coses, perquè clar, a un l'explica moltes coses i més encara quan ha de fer un programa d'aquest tipus, no? Hi ha gent que fins i tot quan surt del mercantil i fitxa per un equip de primera o de segona o marxa a una altra ciutat, continua la relació amb vostè perquè vostè li doni consells o fins i tot perquè li miri els contractes a veure si estan bé o no. Això és molt fort. Doncs sí, és veritat, m'he trobat en més d'un cas d'aquests, que jugadors que estan jugant en categories superiors i a segona, no diem a primera perquè aquí ja tenen els seus representants i tot això. Però abans que no hi havia tants representants com ara, havia negociat la fitxa d'algun jugador a segona divisió. Sí senyor, és veritat. Ha canviat molt el futbol, no? Quants anys porta vostè dedicat al món del futbol? Doncs mira, jo vaig entrar al mercantil l'any 63-64 i encara no he marxat. L'any 63-64? Clar, vostè ha vist de tots els colors, no? Com ha canviat el futbol, com han canviat els futbolistes. No. I si hagués de fer una crítica, què? Li agrada més el futbol d'ara, el d'abans? Abans era el futbol més essència, que no passa ara? Passa una cosa, el futbol d'abans potser per mi era més maco, era més tècnic. El que passa és que ara hi ha moltes més coses per entrenar. Per exemple, abans havies d'entrenar amb una bombeta en camp de terra, els dies que plovia no podies entrenar. Ara és tot al revés, tenies entrenadors que no estaven titulars, que feien el que podien, però ho feien bé, no? Perquè llavors era així. Ara en aquest moment tots els entrenadors que hi ha al club estan titulats, tenen tota classe d'aparells per poder entrenar, tenen camps de gespa artificial, i d'aquí en endavant estarà a tot arreu. Vull dir, el que passa que no surten tants futbolistes, jo crec, perquè no es pot jugar al carrer. M'entens? No es pot jugar al carrer. I això per mi és un problema. Els nanos abans de venir a entrenar, escolta, jugaven partits de carrer, partits a tot arreu. Jo un d'ells. He passat tardes senceres jugant al carrer. I berenant al carrer amb la pilota. Ara és complicat. I ara no hi ha llocs per entrenar, i a més, no hi ha llocs per jugar, i a més venen aquí i prou. Aquí ja se'ls ensenya tot el que se'ls ha d'ensenyar, però falta aquell esperit, què et diré jo, abans venien a entrenar i venien a entrenar caminant, venien de Can Uriac, venien del Poble Nou de la Salut, venien de tot arreu, i si havien d'estar una hora i quart venint caminant a entrenar i després tornaven a marxar cap a casa seva, arribaven a les 11, quarts de 12. Ara, quan plou o quan el pare no els pot portar, ja et truquen i et diuen que no poden venir a entrenar perquè no tenen cotxe per baixar. La comoditat que hi ha ara... Poc sacrifici, potser. Poc sacrifici, i abans aquest sacrifici hi era i ara no hi és. Però un futbolista, quan surt al camp i amb els seus moviments, la seva manera de ser, ja veus si pot ser o no pot ser. Et pots equivocar, com molts, però lògicament no t'equivoques massa. O sigui, que s'ha de néixer i després perfeccionar, no? I tant, el futbol no s'ensenya, el futbol es perfecciona. Es pot perfeccionar, però el que no té dribbling no li ensenyarà a ningú el dribbling. Montró, ha sigut un plaer. Hem après coses, en pocs minuts, però hem après coses. Com sempre, el senyor Montró ja ho diuen. Si vols saber de futbol, vés a parlar amb el Montró. Moltes gràcies. A vostè. A continuar. Molt bé. Adéu-siau. Això farem, mentre es pugui. Adéu-siau.